Les tecnologies avancen a un ritme fulgurant i ara del que es parla és dels Mediascapes. Això és un nou software que permet viure una experiència multimèdia en un paisatge físic, així que es barreja el que és virtual i el que és real. La comarca de la Selva aviat tindrà una guia turística Mediascape i hem conegut alguns dels detalls en un seminari que s'està fent i que s'ha fet a Bristol. Hi ha gent que camina enganxada al mòbil, d'altres a l'MP3, però aquests dies a Bristol les mans estan ocupades amb la PDA. A la pantalla, un Mediascape, una tecnologia innovadora que combina l'experiència física amb la digital, és a dir, amb fotografies, vídeos o música. Una música de guitarra ens acompanya fins a la primera cruïlla, on ens apareix Chopin, i ens diu que per seguir el camí correcte hem de seguir la melodia del piano. Si topem amb el costat del laterint, del corredor, doncs un soroll característic ens fa donar que no anem bé. És el laberint musical que han creat dues empreses catalanes que estan explorant les possibilitats del Mediascape. Això és el present que va cap al futur, sí, camí cap al futur. El proyecto que estamos desarrollando para la comarca de la Selva, que estará disponible a finales del año que viene, trata sobre una serie de itinerarios por los municipios de la Selva en la que hemos elegido un personaje virtual que vivió allí para explicarte desde su propio punto de vista en primera persona todo el territorio. L'objectiu és que d'aquí poc aquesta tecnologia estigui a l'abast de tothom. Estem intentant que sigui el més fàcil possible per tothom de crear un Mediascape i posar-lo a la nostra pàgina web. Les millors tecnologies són les que et faciliten o fins i tot et fan més agradable la vida quotidiana. Però si a més també són aptes pels que tenen poca traça amb la informàtica, encara millor. Anna Jové, TV3, Bristol.